Doncs bon dia, moltes gràcies per resistir, per estar aquí el dissabte a les 9 del, a les 9 del matí, de bon de matí. Tenim avui també un dia interessant, intens, dedicat, moltes de les taules d'avui són dedicades a la història de l'ensenyament i tenim també una conferència plenària especial, espectacular, a càrrec de Clara Florença, que és professora a les escoles universitàries d'Invernal de la Universitat Autònoma de Barcelona. La trajectòria acadèmica de Clara Florença és veritablement polièdrica. És llicenciada en Biologia i també en Física per la Universitat de Barcelona i màster i doctora en Història de la Ciència per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha gaudit beques de l'Institut de Cultura de Barcelona, de la Generalitat Catalana, de la British Society for the History of Science. I gràcies a tot això ha fet estades en prestigioses universitats, com per exemple en Cambridge. Actualment treballa com a professora a les escoles universitàries d'Invernal i és també la vicepresidenta de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. La seva tesi doctoral sobre els discursos al voltant de la evolució en el franquisme ha sigut rebuda amb molt d'interès i també li ha permès nombroses publicacions a revistes com Host, Dynamis o Centaurus. Recentment ha coeditat dos monogràfics sobre el tractament a la premsa diària del coneixement prehistòric, així com sobre el paper de la televisió en la comunicació de la ciència. Clara Florença és una especialista en l'estudi de les relacions històriques entre poder, ciència i ideologia, considerant amb especial atenció les interaccions entre ciència i religió. A banda d'estudiar la comunicació de la ciència, és també ella mateixa una magnífica comunicadora de la història de la ciència a les xarxes socials i a diferents revistes electròniques i també a la premsa diària. És per tant un plaer comptar amb Clara Florença per aquesta conferència de cloenda de la trobada que es titula Una ciència catòlica e internacional, les teories de la evolució en la construcció del franquisme. Endavant que en vulguis, Clara. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Ignacio, per aquestes superamables paraules. Bueno, voldria començar dient que em fa realment una especial il·lusió tenir l'oportunitat de fer aquesta xerrada avui aquí, encara que sigui de manera virtual, perquè va ser justament a la trobada, fa molts anys, on vaig presentar per primer cop els inicis de la investigació en què baso aquesta ponència. Les preguntes, els comentaris, suggeriments de fonts, idees que vaig rebre aleshores van ajudar-me molt, tant per orientar-me com per percebre un interès que em va animar a seguir. Així que realment guardo un especial record d'aquella xerrada i per això m'agradaria aprofitar la vinentesa per donar les gràcies ara tant als organitzadors d'aquesta trobada per haver-me donat aquesta oportunitat com a les persones que se'm van acostar en aquella ocasió, algunes de les quals no havia tingut l'oportunitat de donar les gràcies per la seva ajuda. I espero avui també amb interès la discussió amb tots vosaltres. Aprofitant aquesta conjuntura, m'agradaria estructurar la meva xerrada explicant la meva recerca a partir d'aquell moment, amb la idea que el fet de fer èmfasi en com vaig anar trobant la informació ens permeti reflexionar sobre les fonts, en especial sobre la premsa com a font i com a actor en la història de la ciència, en la importància de posar el focus en els públics i la circulació del discurs científic. Però no només com a part de la creació del coneixement científic, sinó com una manera d'eixamplar mires a l'hora d'estudiar la ciència del passat, com una eina útil per ajudar-nos a abandonar clixés actuals que ens estructuren la idea del que és ciència i els que n'han de ser els seus actors. I per descobrir també així participacions, accions, nous actors, xarxes de relació i poder, que d'altra manera, com demostra la historiografia, no s'havien trobat o tingut en compte. Intentaré, doncs, portar-vos des de les primeres fonts que em van fer descobrir un esdeveniment de ciència i divulgació de la ciència
relacionat amb l'evolució, que tindria lloc a principis dels anys 60 del franquisme, fins a una xarxa de relacions i poders del règim que hi havia darrere, i enrere del temps, fins a la facció política que estava darrere d'aquesta xarxa, per acabar mostrant com la ciència, la divulgació de la ciència i els científics van formar part del projecte político-cultural d'aquesta facció. I, per tant, en la construcció del franquisme, cosa que la historiografia vigent no recollia. L'any 2012, com us deia, a la 12a trobada de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, que es va tenir lloc a València, presentava davant de tots vosaltres, amb aquesta comunicació, la recerca sobre un cas que havia començat a estudiar durant la meva tesi doctoral i que em tenia molt intrigada. Havia trobat a la premsa franquista un bombardeig de notes de premsa distribuïdes per Cifra, l'agència de premsa de notícies nacionals oficial del franquisme, que anunciaven i explicaven unes trobades de 3 dies anomenades Conversaciones Intelectuales de Poblet, sobre l'origen de la vida, sobre l'evolució de les espècies i sobre l'origen de l'home en els anys 1959, 1960 i 1961, respectivament. Després d'haver estat estudiant la premsa del franquisme i haver documentat el silenci sobre el tema de l'evolucionisme que s'hi havia establert des del final de la Guerra Civil i durant els primers 10 anys de dictadura, em va resultar fascinant trobar-hi aquell bombardeig sobre aquest tema orquestrat, a més, des dels canals més oficials. Aquestes converses, segons anunciava la premsa, proporcionarien un cos de doctrina rigorosament científic sobre les teories de l'evolució, que estigués perfectament d'acord amb el dogma catòlic i que, i això és especialment interessant per la meva anàlisi, fos apte per ser posat a l'abast del públic general per la seva orientació. Els retalls de premsa indicaven que científics espanyols de renom, experts en aquestes matèries, hi participaven. Alguns exemples en són el bioquímic i posterior fundador i primer rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, Vicente Villar Palasí. També l'anomenat pare de la genètica de poblacions, Antoni Prebost i Pellegrín. El paleontòleg que dona nom a l'Institut Català de Paleontologia de la UAB, Miquel Crosafont, també. O també el fundador de Tapuerca, Emiliano Aguirre, i tants altres. També hi van participar teòlegs, filòsofs, juristes, periodistes i personalitats rellevants del règim franquista. A més, aquestes trobades gaudien del suport de les més altes jerarquies eclesiàstiques. Es van celebrar al monestir de Poblet, recentment reconstruït per Franco, a la seva sala capitular, i a la taula de presidència de les converses s'hi asseien 2 cardenals, el de Tarragona i el de Lisboa. A la biblioteca del monestir de Poblet hi vaig trobar els tríptics d'aquestes converses, les transcripcions, de vegades telegràfiques, de vegades més extenses, i els programes. El format era xerrada d'un o d'un parell d'experts per exposar l'estat de la qüestió científica en un tema determinat, altament relacionat amb la temàtica de la reunió, seguit d'un debat conjunt. Per explicar-vos la meva sorpresa sobre l'existència d'aquestes conversacions i la seva posada en escena pública, cal que us presenti quin era el context científic i cultural en relació a l'evolució tant a nivell nacional com internacional en aquell moment. A nivell internacional, un nou paradigma científic pel que feia als estudis de l'evolució, que ja s'havia començat a forjar coincidint amb els inicis de la dictadura de Franco, estava en alça. Es feia anomenar neodarwinisme, nova síntesi o síntesi moderna de l'evolució. Propugnava que les mutacions donades a l'atzar eren la matèria primera de l'evolució. I l'adaptació a l'ambient era el que traçava el camí evolutiu dels organismes, inclòs l'home. Els llibres fundacionals d'aquest nou paradigma, dels quals en tenim alguns aquí, a la imatge, el presentaven com la manera científica d'aproximar-se a l'evolució. D'aquesta manera relegaven el camp de la pseudociència
altres explicacions de l'evolució que veien una direccionalitat, un finalisme en el procés i que hi proporcionaven explicacions a partir de forces desconegudes, immanents o transcendents. Aquestes explicacions eren les que havien fonamentat les explicacions teistes de l'evolució, és a dir, aquelles que requerien o permetien l'acció de Déu en certs punts del procés i que situaven a l'home com a fi de l'evolució. Per altra banda, a l'Espanya franquista s'havia mantingut refractària a aquest nou paradigma precisament per aquest materialisme, antifinalisme i exclusió de les explicacions transcendents que dificultaven la inclusió de Déu en el procés de l'evolució. L'any 1939 s'havia fundat el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, el CSIC, amb l'objectiu de, cito, restaurar la clàssica i cristiana unitat de les ciències destruïda en el siglo XVIII. Una unitat representada per l'arbre lulià de les ciències que aquesta nova institució, encarregada de guiar i controlar la ciència a Espanya, va adoptar com a emblema. En aquest context, a Espanya, el darwinisme havia adoptat l'estatus d'heretgia científica i la versió de l'evolucionisme finalista i teista era l'única que va sobreviure a la depuració de les càtedres. Lluny de ser una peculiaritat o singularitat espanyola, però, aquesta versió finalista de l'evolució era compartida per una part de la comunitat científica internacional. A França, Itàlia, Alemanya, Suïssa, hi havia una bona part de científics que recolzaven explicacions finalistes de l'evolució, que ara semblava que quedaven relegades a la categoria de no ciència. Aquests científics anaven quedant silenciats a mesura que avançava l'hegemonia del nou paradigma neodarwinista, però no eren pocs, com els propis neodarwinistes reconeixien. La historiografia del neodarwinisme i de l'evolucionisme ha tendit a mantenir aquesta invisibilització. Des d'Espanya, però, com a reducte protegit d'aquest finalisme, es van crear vincles estrets amb aquests científics formant el que es va anomenar l'Escola Meridional de l'Evolució, finalista, que contenia personatges tan reconeguts de la ciència internacional com el catedràtic de paleontologia de la Sorbona, Jean Pivetot, l'antropòleg italià Alberto Carlo Blanc o el zoòleg suís Joseph Kalin, i que es definia en contraposició a l'Escola del Nord, l'angloamericana, neodarwinista, materialista. Així, el franquisme es definia com una finestra per estudiar aquests finalistes que en la historiografia havien quedat invisibilitzats. La versió finalista era la que els paleontòlegs espanyols intentaven difondre amb poc èxit, tret de l'excepció de l'Oreopithecus, que veurem després, en una esfera pública que havia estat netejada d'evolucionisme des del final de la Guerra Civil. L'evolucionisme, en general del tipus que fos, es considerava material perillós per ser alliberat al gran públic. En aquest context, l'aparició dels anuncis i cròniques de les Conversaciones Intelectuales de Poblet sobre evolucionisme reclamava una explicació. La simple presència d'aquell tema a la premsa espanyola ja era un fet inusual. El caràcter oficial, les personalitats implicades i la grandiloquència de l'esdeveniment, encara més. I una cosa, per què aleshores? L'explicació que es donava des de l'organització del per què en aquell moment, l'any 1959, s'havia decidit buscar aquesta harmonia i discurs ortodox sobre l'evolució, era que, cito, cuando la actualidad volandera de una aportación cultural o científica parece que abrirá un cauce permanente, es más obligado atenderla. Y si en ella tercia el nombre de un español galardonado con el premio Nobel, es más difícil desatenderla. Amb això del Premi Nobel s'estaven referint a Severo Ochoa, que havia estat guardonat aquell any pel Premi Nobel de Fisiologia. Els seus descobriments obrien la porta a la creació de virus al laboratori i semblava, per tant, que podrien donar més arguments experimentals a l'explicació materialista de l'evolució.
quan a l'aportació científica d'actualitat, que havia d'obrir un cauce permanente, s'estaven referint a l'evolucionisme i al darwinisme per dos motius. L'any 1959 es complien els 100 anys de la teoria de Darwin. Aquesta efemèride estava sent aprofitada des dels Estats Units i Anglaterra per una promoció mundial i mediàtica sense precedents del neodarwinisme. Per altra banda, el gener d'aquell mateix any, 1959, el papa Joan XXIII havia anunciat el Concili Vaticà II i l'havia presentat com un aggiornamento, és a dir, com una posada al dia de l'Església, sobretot en relació amb la societat moderna i les conquestes de la ciència. Des de dins de l'Església, alguns sectors progressistes, dels quals formava part el paleontòleg jesuïta Teilhard de Chardin, estaven proposant noves interpretacions del dogma per incloure-hi l'evolució de l'home. A més d'aquests tres esdeveniments que es conjuminaven l'any 1959 per fer del darwinisme un tema candent, en l'ambient també hi havia un cert optimisme respecte a les possibilitats de fonamentar científicament l'evolucionisme finalista. Dues fites científiques estaven darrere d'aquest optimisme. La primera, que vaig descobrir també a través dels diaris, havia eclosionat tot just feia un any. Es tractava d'una troballa paleontològica, un esquelet sencer d'Oreopithecus, de 12 milions d'anys, que semblava tenir característiques humanes. El seu descobridor, el paleontòleg suís Johannes Hurzeler, director de la secció de paleontologia del Museu d'Història Natural de Basilea, havia presentat la seva interpretació de la troballa a diversos fòrums científics internacionals. Hurzeler era membre d'aquella escola meridional de l'evolució i presentava l'Oreopithecus com una prova que l'home havia recorregut una línia evolutiva pròpia, destacada precoçment de la que portaria els simis antropomorfs. Obria la porta, per tant, a la tan desitjada singularitat de l'home i a una visió finalista de l'evolució. La troballa va fer portades arreu del món i va afavorir que aquells paleontòlegs que defensaven l'evolucionisme finalista sortissin de l'armari a la palestra pública. El mateix papa Joan XXIII s'havia interessat per aquesta troballa i enviaria el cardenal Tisserand a una conferència de Hurzeler sobre l'Oreopithecus a la Universitat de Roma, causant gran sensació en ser, segons les cròniques, el primer cop que això passava. Després de la conferència, Hurzeler seria rebut en audiència pel papa per parlar sobre aquesta troballa. Aquesta notícia s'havia rebut a Espanya amb eufòria. L'Oreopithecus va arribar a fer-hi portades a diaris i revistes de gran tirada. Els paleontòlegs espanyols, com Miquel Crusafont o Emiliano Aguirre, van aprofitar la vinentesa per sortir a la premsa a defensar la seva visió finalista de l'evolució. La segona fita científica que afavoria l'optimisme finalista l'any 1959 era la publicació, 3 anys abans, d'un article a Evolution, la revista més prestigiosa del moment sobre evolució per part de Crusafont i un col·laborador seu, Trullols, en el qual defensaven estar presentant un argument matemàtic per la versió finalista de l'evolució. El mètode matemàtic, que era dissenyat per ells i que havien batejat com a masterometria, seria avalat per neodarwinistes com Simpson i Huxley i seria publicat a Nature l'any 1958. L'article a Evolution havia creat un clima d'eufòria en la paleontologia espanyola i entre aquells paleontòlegs defensors de l'evolucionisme finalista arreu, i se'n parlaria durant temps. Pel paleontòleg Jean-Pierre Lehmann, director de la Càtedra de Paleontologia del Museu Nacional d'Història Natural de París i membre de l'Escola Meridional, l'article era una prova de l'ortogènesi o finalisme de l'evolució i destacava el fet que s'hagués publicat a la revista Evolution, que ell qualificava de neodarwinista. Així, tornant a les converses de Poblet, doncs, veiem que el context internacional portava a fer urgent ocupar-se del tema de l'evolució,
I alhora semblava que existia un cert clima científic propici que podia afavorir el discurs desitjat. Com he dit abans, l'objectiu explícit anunciat a la premsa i als tríptics era generar un cos de doctrina científic i catòlic apte per ser posat a l'abast del gran públic. Per tant, podien ser considerades aquelles converses com un intent de consensuar una política de comunicació científica de cara als temes com l'evolució en el franquisme? Podien suposar les converses un intent de pla de comunicació científica per l'evolució? L'elevada difusió en un context de ferri control de la premsa, les personalitats rellevants que s'hi van congregar i el nombre de gent que s'hi va reunir, que va requerir una logística de transport i finançament importants, feia evident que aquesta activitat gaudia d'un beneplàcit de les autoritats del règim. Com s'havia gestat aquest beneplàcit? Quina implicació política suposava? La resposta a aquestes preguntes passava per esbrinar qui hi havia darrere de l'organització de les converses. Quan vaig presentar aquesta recerca, la trobada de l'any 2012, l'única pista que tenia sobre qui hi havia darrere era el nom de l'entitat que, segons la premsa i els tríptics, organitzava les trobades. Era l'anomenada Associació Menéndez Pelayo. Però aquesta associació no tenia res a veure amb la Fundació Menéndez Pelayo i no apareixia enlloc en la historiografia del franquisme. Així, gràcies a la premsa, altre cop vaig poder anar reconstruint activitats de divulgació científica organitzades per aquesta associació i els noms de les persones que hi intervenien, així com els periodistes que la relataven o dels editors de les revistes on sortien publicades les cròniques. Amb això i els noms dels ponents de les converses que apareixien als programes de les converses de Poblet, vaig començar a trobar en els arxius personals d'algunes d'aquestes persones documents de l'associació Menéndez Pelayo. Entre ells, les circulars que emetia l'entitat pels seus socis i que en la secció de Nuevos Socios llistaven les noves adhesions a l'associació. Aquí teniu algunes d'aquestes circulars. Així vaig poder anar reconstruint la composició d'aquesta associació que havia nascut l'any 1956 i l'any 1961 ja comptava amb almenys 200 socis que jo hagi pogut reconstruir i fins a 400 possibles socis que participaven en les activitats però que no he pogut corroborar. La seva organització era jeràrquica, amb una seu nacional i diverses seccions regionals. L'any 1961 aquesta associació comptava ja amb 6 seccions distribuïdes pel territori espanyol i amb una en camí. Cadascuna d'aquestes seccions tenia la seva junta de secció i aquestes juntes de secció estaven controlades per una junta nacional a Madrid que donava el vistiplau a les noves adhesions i a les activitats. A l'arxiu Miquel Crusafont, al seu arxiu personal, hi vaig trobar el reglament de l'associació. A l'article 1 del reglament hi deia que, cito, l'Associació Menéndez Pelayo tiene por objetivo agrupar a los católicos de profesión o vocación intelectual para secundarse mutuamente en sus trabajos y desarrollar un pensamiento netamente católico que abarque a todas las ramas del saber científico. La Junta Nacional de l'Associació la formaven 13 homes amb connexions de poder en el règim, relacionats d'una manera o d'una altra amb el CSIC, les universitats o la política. La majoria són ben coneguts en la historiografia del franquisme perquè van tenir rellevància durant la directura, la dictadura i fins i tot més endavant. Però l'Associació Menéndez Pelayo no apareix en les seves biografies. Gràcies a la presència de molts dels membres de l'associació a consells editorials de revistes i col·laboracions estretes en diaris, les activitats de l'associació es van difondre abastament,
en compliment del reglament que instava els membres a deixar su impronta en la vida i la cultura actuales. Però el que més va influir en aquesta capacitat de difusió va ser que entre els seus membres hi havia Florentino Pérez Envit i Vicente Rodríguez Casado. Tots dos membres de l'Opus Dei i, el més important per a la difusió, directors generals d'informació des de 1951 fins a 1962. És a dir, que l'associació va dominar un lloc crucial per la gestió cultural del país durant 11 anys. Aquest càrrec anava vinculat a la presidència de l'Ateneu de Madrid i el control de la resta d'Ateneus a través d'aquell. De fet, el discurs de les Conversaciones de Poblet aniria de gira pels Ateneus i centres culturals d'Espanya, avalat amb el segell de la Direcció General d'Informació. Entre els membres fundadors de l'associació Méndez Pelayo, que he pogut esbrinar, hi havia dos científics espanyols en pes rellevant a la Universitat de Barcelona. Un era Santiago Alcubé Noguer, catedràtic d'Antropologia i degà de la Facultat de Ciències, i l'altre era Enrique Linés Escardó, catedràtic d'anàlisi matemàtica i secretari general de la Universitat de Barcelona. Eren vocal i president de la primera secció amb què va comptar l'associació, respectivament. Aquesta secció, la de Catalunya, eren vocal i president de la secció de Catalunya i Baleares, que era la primera secció que va tenir l'associació. Un altre vocal d'aquesta secció era el catedràtic d'Astronomia de la Universitat de Barcelona, Joaquim Fabré Carbó, director de l'Observatori Fabra. Entre els socis hi havia personatges molt coneguts com Calvo Serer, José María Pemán Pemartín, José María Villas Vallicrosa, aristòcrates com Juan Claudio Güell Churruca, conde de Ruiseñada, ministres com Jordi Vigón, o empresaris de famílies influents com Lucas María de Oriol Urquijo o Javier Ibarra Iberger. També hi havia membres de l'Escola Tomista de Barcelona i membres internacionals, com Christopher Dawson, Frederick Wilhelmsen o Horia Stamatu. Entre els socis hi trobem també científics rellevants del moment de totes les branques. La majoria d'ells, personatges reconeguts de la ciència espanyola. Hi trobem, per exemple, el rector de la Universitat de Barcelona, el matemàtic Antonio Torroja Miret, el bioquímic, també el bioquímic Vicente Villar Palací i el paleontòleg Miquel Crosafont, que ja hem esmentat com a participants de les Conversaciones de Poblet. El president nacional de l'associació, que consta en diversos documents, és el paleontòleg Bermudo Meléndez. Meléndez portava ja des de finals dels anys 40 tractant de difondre un evolucionisme finalista i teista perfectament d'acord amb el dogma. Tots els científics de l'associació que he esmentat ara van ser participants de les Conversaciones de Poblet. Cada soci pagava una quota de 100 pessetes l'any. Aquí veiem els rebuts de quota de soci de Calvo Serer i de Pérez Envit. Des de l'associació van posar el focus en aconseguir un consens a favor del seu projecte tan ampli com fos possible, per tal de formar una majoria dirigida, segons l'ideari de l'associació. Com especificava el reglamento, calia destinar una dedicació especial a la divulgació científica de cara a un públic mitjà, ja que, segons especificava el reglamento, ganar a ese amplio sector formando su opinión de acuerdo con la ideología de la Asociación Méndez Pelayo puede constituir una labor inmediata indeciblemente provechosa. D'on va sortir aquesta associació que aglutinava tants personatges rellevants del franquisme i tants científics de prestigi de la ciència espanyola del moment? Quina posició tenia dintre de les faccions del règim i les seves lluites pel poder? Quin paper tenien els científics i el discurs científic en aquest sentit? Podia jugar la comunicació de la ciència un rol peculiar en la lluita pel poder en un règim dictatorial en el qual aquesta lluita no es podia fer per contestes electorals? L'estudi de la cúpula i socis de l'Associació Méndez Pelayo evidencia un lligam molt estret
entre aquesta associació i el que en la historiografia del franquisme trobem amb el nom de Generación del 48 o Grupo Arbor. Nucli promotor i aglutinador dels quals van ser precisament Rafael Calvo Serer i Florentino Pérez Envit. El que la meva investigació mostra és que el lligam entre l'associació i el grup Arbor no era de caire només personal, sinó que l'associació Menéndez Pelayo va suposar l'herència del projecte político-cultural que aquest grup va endegar a finals dels anys 40 i que tenia com a objectiu aconseguir una hegemonia cultural que consolidés el poder del seu projecte polític. Un projecte político-cultural que, com veurem, i cosa ignorada en la literatura vigent sobre aquest grup, incluïa la ciència i la seva divulgació. Anem enrere, doncs, en el temps per presentar aquest grup. Aquest grup d'ideòlegs del franquisme es van anomenar Grupo Arbor perquè van dominar la revista del CSIC, Arbor, durant l'època que s'ha caracteritzat en la historiografia com la més polititzada de la revista, de 1949 a 1953. Van ser el cor ideològic de la facció tradicionalista, catòlica integrista i monàrquica del règim, amb vincles estrets amb l'Opus Dei. Es van enfrontar a la facció que s'aglutinava al voltant de Pedro Leinentralgo, lligat a la facció falangista, en el que es va anomenar la conquista cultural d'Espanya. Aquest enfrontament va ser la polèmica de la Espanya con o sin problema, que es va desencadenar a l'esfera pública espanyola al voltant de la publicació d'aquests dos llibres, els autors dels quals van ser caps actius i visibles d'aquelles dues faccions en pugna. En aquesta contesta, les dues faccions van lluitar per conquerir tantes plataformes culturals i visibilitat com fos possible. Control de revistes, ateneus, editorials, etc. El tema de l'evolució, que oferia interès públic i, per tant, visibilitat, enfocat con o sin problema, també jugaria un paper en la construcció i posada en escena d'aquesta pugna. Així, la divulgació científica esdevenia també una eina en la lluita per l'hegemonia cultural en el franquisme. La descoberta de la continuïtat d'aquest grup d'acció cultural és important en diversos sentits. M'agradaria destacar-ne dos aquí. Primer, la historiografia vigent considera l'any 1953 el moment de la disgregació i mort d'aquest grup, coincidint amb el moment en què el grup Arbor perd la revista del CSIC com a plataforma cultural per lluitar per l'hegemonia a causa d'un article de Calvo Serer crític amb la gestió política de Franco, en particular la crítica amb la concessió de poder a la facció rival, que es va publicar a la revista Ecris de París. La historiadora Sara Prades Plaza, estudiosa de la generació del 48, ens cita una última acció d'aquest grup conjunta en la fundació de l'Associació Amigos de Maestu, l'any 1957. Una associació que no té vinculació ni objectius relacionats amb la ciència. Però la meva recerca indica que aquest grup d'acció cultural va seguir el seu projecte de construir una cultura i una ciència catòliques més enllà de la pèrdua d'Arbor. En la nova empresa de la Generación del 48, o Grup Arbor, però, una cosa havia canviat. Ja no es tractava només de cristal·litzar una minoria dirigente i pensante que convencés les elites rectores del país per tal d'aconseguir els seus fins polítics com s'havia pretès des d'Arbor. Des de l'Associació Menéndez Pelayo van posar el focus en aconseguir un consens a favor del seu projecte tan ampli com fos possible, per tal de formar aquella majoria dirigida a la que, com hem dit, el reglament de l'associació instava a conquerir. I en aquesta nova estratègia, els científics hi van tenir també un paper crucial. Per tant, en segon lloc, aquesta recerca mostra també la importància creixent que va jugar la divulgació de la ciència com una eina més i potser imprescindible de la lluita per l'hegemonia cultural.
De manera més general, la descoberta de la continuïtat d'aquest grup en l'associació Menéndez Pelayo ha permès no només reconstruir la xarxa d'influències, poder i capacitat de gestió de la cultura i la ciència, que seguiria tenint aquest grup de pressió política dins del règim després del 53, sinó que també ha permès adonar-nos del lloc que va ocupar la ciència i els discursos de ciència, tant en la construcció com en l'execució del seu projecte polític-cultural des dels inicis de la dictadura. I fins i tot, més enllà, en la República, en l'ideari d'aquells de qui aquest grup se sentien hereus, és a dir, Acción Española, l'associació i revista homònimes que la historiografia ha considerat cantera ideològica de l'alzamiento i de bona part de les polítiques del règim. Tot plegat és rellevant perquè el paper d'aquest grup com a ideòlegs del règim ha estat àmpliament estudiat, però el paper de la ciència en aquest rol no ha estat tractat. En aquesta línia, aquesta recerca també ha permès descobrir la implicació activa d'un grup ampli de científics en el projecte político-cultural de l'anomenada Generación del 48, no documentada amb anterioritat. En la literatura del franquisme, molts treballs s'han ocupat d'aquest grup, de les seves estratègies per aconseguir l'hegemonia i del seu paper en la construcció ideològica del règim franquista. En aquest sentit, la majoria dels estudis s'ha centrat en la voluntat d'aquest grup de reescriure la història amb aquest objectiu. Una estratègia que Prades Plaza ha resumit com escribir la història per a definir la nació. Cap d'ells, però, ha analitzat els discursos de ciència en aquesta construcció. El que penso que la meva recerca demostra és que en el seu projecte polític era també de vital importància escriure la ciència per definir la nació. L'anàlisi dels articles publicats a la revista Arbor durant el període en què aquest grup la va dominar, del 1949 al 1953, revela la importància de la ciència no només com a part integral del seu projecte, sinó com a conformadora d'aquest. L'evolucionisme, en particular, els va ajudar a justificar la necessitat i urgència del seu propi projecte contra el materialisme, a definir-se davant altres corrents científics de pensament i polítics i a establir les fronteres del que havia de ser la ciència de la Nova Espanya. Espanya no només havia de ser el faro espiritual d'Occidente, sinó també el model científic a seguir per la resta d'Europa. Durant l'època que aquest grup va dominar Arbor, la revista no acceptava contribucions que no haguessin estat prèviament sol·licitades per l'equip editorial. Per tant, tot el que s'hi publicava havia estat sol·licitat pels homes del grup Arbor. En aquest període, biòlegs afins al grup, com Ponz Piedrafita, que participaria a les converses de Poblet, o Emilio Palafox, tots dos de l'Opus Dei, farien articles criticant la cosmovisió biologista i neodarwinista que Julian Huxley semblava que imposaria a la UNESCO com a fundador i director d'aquesta. La cosmovisió de Huxley explicava la religió com un estat evolutiu de la sociabilitat humana, que seria superat per una ètica biològica. I des d'Arbor els preocupava enormement aquesta cosmovisió, precisament per la capacitat de difusió que li podia atorgar una plataforma com la UNESCO, com a eina de generació d'hegemonia cultural. Aquests biòlegs aportaven arguments científics i avals de científics estrangers per rebatre els arguments materialistes dels neodarwinistes. Amb els seus articles legitimarien, a través d'arguments científics, no només la política científica del règim, que apostava per una ciència antimaterialista, sinó també la seva política de lluita anticomunista, mitjançant la construcció d'una dicotomia on al costat fosc hi queien el materialisme, el comunisme, el neodarwinisme, l'ateisme, els prejudicis i la ciència mal feta, i al costat clar hi queien la visió transcendent de la natura, l'evolucionisme finalista i teista i la ciència catòlica com a l'única materialització possible de la pràctica científica rigorosa. Així, es van recolzar en l'autoritat científica i alhora van servir d'altaveu els membres de l'Escola Meridional de l'Evolució.
L'any 1951, Calvo Serer, Federico Pérez Envid, van decidir, tots dos, van decidir dedicar un número extraordinari de la revista Arbor al problema de la evolució biològica, aquest que veieu a la imatge. Roberto Saumells, un dels homes del grup, aleshores catedràtic de Filosofia de la Naturaleza a la Universitat de Madrid i posteriorment membre de l'Associació Menéndez Pelayo, com Calvo i Envid, afirmava a la presentació del monogràfic que a causa d'un renacimiento del darwinismo hi havia una necessitat d'una àmplia orientació metòdica en el campo de les ciències de la vida acuciante. El monogràfic va comptar amb contribucions de 7 científics espanyols, un filòsof i 2 teòlegs, un dels quals era també neuròleg i psicòleg. Entre les contribucions hi trobem 3 científics estrangers, el genetista Richard Goldsmith, el paleontòleg Oscar Kuhn i el zoòleg Josep Kalin. Entre els espanyols hi figurava el futur president nacional de l'Associació Menéndez Pelayo, el catedràtic de paleontologia Bermudo Meléndez. Tots els membres convidats al monogràfic, menys un, defensaven una versió finalista i teista de l'evolució. Però absolutament tots eren crítics amb el neodarwinisme, contra el qual pretenia lluitar el grup Arbor. Amb el monogràfic estaven promocionant des d'Espanya una ciència antimaterialista i espiritual, l'evolució finalista que formava part essencial del seu projecte cultural. La revista Arbor va fer pocs números monogràfics i, per tant, la dedicació d'un d'ells al tema o problema de l'evolució, en un moment en què la revista era concebuda com una plataforma per aconseguir el projecte polític pels membres del Consell Editorial, on hi havia diversos membres del que després seria l'Associació Menéndez Pelayo, és rellevant, ja que el contingut de cada número era discutit i elaborat meticulosament amb aquell objectiu. Malgrat això, Onésimo Díaz, que ha estudiat en profunditat i ha publicat l'estudi monogràfic més detallat i documentat del grup Arbor en la seva etapa al front de la revista del CSIC, és aquest llibre que teniu aquí, i ha analitzat la línia ideològica i política del grup a través de la línia editorial que va adoptar la revista sota el seu control, ha omès l'anàlisi dels continguts científics. Díaz analitza altres monogràfics de temàtica històrica, però el de l'evolució li dedica només les dues frases de la cita que he destacat aquí. Recentment, des de la història de la ciència, hi ha hagut contribucions brillants i diverses que han contribuït a entendre ciència i franquisme com una coconstrucció, entenent aquesta coconstrucció no com un producte que plana jerarquies i relacions de poder, sinó com una superació d'una aproximació obsoleta que entén el franquisme com un paraigües abstracte sota el qual els científics actuaven amb més o menys llibertat, més confortables o menys, defensors o dissidents, però aliens a la seva construcció política. Aquests treballs han mostrat com la ciència i els científics van ser claus en modelar el paisatge, l'arquitectura, la cultura, com a part de la construcció efectiva del règim, i també en la construcció teòrica. Malgrat això, en els estudis culturals del franquisme, la ciència hi segueix sent poc o gens tinguda en compte. M'agradaria haver mostrat aquí que aquesta omissió xoca frontalment amb la idea de cultura unitària que els grups d'acció cultural que aquesta literatura estudia volien implantar. A part de reivindicar les contribucions que aquesta recerca fa a la història cultural del franquisme i la revisió que proposa de la història del neodarwinisme amb la inclusió de les veus silenciades en la historiografia dels científics finalistes, obrint la finestra que permet el franquisme a aquestes noves veus, m'agradaria també, a partir del que he explicat, reflexionar sobre la premsa no com a font complementària, a més de com a actor en la història, sinó com una font crucial per la història de la ciència.
Al meu entendre, la premsa és una font especialment privilegiada i encara poc utilitzada per aproximar-nos al passat amb aquell flattening the landscape que proposava l'atur en el seu reassembling social. Per tal de no aplanar jerarquies existents, sinó al contrari, per tal de no projectar les del nostre present al passat, a les nostres fonts històriques, i així ser capaços de generar les jerarquies del moment estudiat a partir de les relacions entre els nostres actors i objectes històrics. Defenso aquí que la premsa és una font especialment privilegiada per dur a terme aquest objectiu. I moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Clara. Ha sigut un plaer escoltar-te. Hem vist també, a més, com la història de la ciència pot dir una barbaritat de coses a la història general, en aquest cas a la història del franquisme, i com la història de la ciència és, i com la ciència en general és una activitat humana, no? Una activitat humana que no sempre és neutral, que no sempre és democràtica, que no sempre està separada dels interessos, ni que està oposada a la religió, sinó que en alguns casos és tot el contrari, no? Doncs, hem tingut un xicotet canvi al programa, per tant, jo el que ara proposaria seria, tenim 12 minuts per a fer unes preguntes a Clara, i a les 10 farem un anunci d'una qüestió de la societat, aprofitant que estem tots així. Per tant, podeu enviar al xat, per exemple, si tenim alguna pregunta i jo mateix puc llegir-la a Clara. Per ara, a banda de més que preguntes, estan arribant molts agraïments, no? I felicitats. He anat una mica ràpid, espero que s'hagi entès tot bé. Sí, sí. Sí? Magnífic. Entretant, pot ser, com que la gent està escrivint, pot ser, no ho sé, si tens alguna... Has dit en algun cas, has parlat de l'Opus Dei. També no sé si has detectat tensions entre altres grups catòlics, com per exemple l'Associació de Propagandistes o altres grups catòlics, lluites de poder també entre científics en diferents punts de vista religiosos. Sí, sens dubte, n'hi havia. En aquesta associació, però, es van congregar diverses persones de l'Associació de Protagandistes, també hi havia gent d'Acció Catòlica i gent de l'Opus Dei. Però sí que realment en certes ocasions hi ha discrepàncies importants sobre, i jo m'ho he trobat justament, sobre com tractar el tema de l'evolució. Una de les, per exemple, els jesuïtes que hi havia a l'Escola Tomista de Barcelona eren molt, molt reticents a acceptar les teories de Teilhard de Chardin, per exemple, que era un sector una mica més progressista, podríem dir, dintre de l'Església Catòlica, i que abogava per una reinterpretació més lliure del dogma i de les escriptures per poder incloure el tema de l'evolució humana. I en això aquests jesuïtes van ser molt actius en intentar prohibir la circulació de les teories de Teilhard de Chardin a Espanya, tot i que després Crusafont va ser un dels màxims divulgadors d'aquesta teoria aquí. Moltes gràcies, Clara. A banda, has parlat d'un grup que a més tenia també escoles, no? Bueno, superinteressant. S'ha arribat una pregunta de Jon Arrizabalaga i també una altra de Enrique Perdiguero. Tegis per ordre. Diu Jon Arrizabalaga, moltes gràcies, Clara, per la teua magnífica conferència. Només una pregunta. En quina mesura el projecte científico divulgatiu de la MP és producte de l'excepcionalisme franquista i fins a quin punt d'un moviment internacional més general dels sectors científics conservadors? Trobo una pregunta boníssima, gràcies, John. Aquí hi ha moltíssim a dir. Jo sempre m'esforço a dir que justament la meva recerca en el franquisme el que demostra moltes vegades és que cada cop que m'endinso més veig menys excepcional el franquisme en moltes coses, tot i que potser l'excepcionalitat està en què fa visibles moltes coses que en altres
regions o amb altres règims, no ho són tant. I, per exemple, l'AMP, en la seva primera circular, llistava una sèrie d'associacions internacionals que eren pròximes a ella amb els seus fins. Algunes d'elles, amb l'objectiu també, algunes eren com Pax Romana, que era la promoció d'una cultura cristiana arreu del món, no específicament centrada en la ciència, però altres sí que tenien l'objectiu de promoure una ciència catòlica arreu internacionalment. Una d'elles era la institució alemanya anomenada Gesellschaft. I això és una connexió interessantíssima que a més ens permet internacionalitzar aquesta manera conservadora i catòlica de veure la ciència dels científics del franquisme i d'aquest grup d'acció cultural en general del franquisme, el grup Arbor, la Generación del 48 i l'Associació Menéndez Pelayo, perquè tenien moltíssims vincles amb aquesta institució Gesellschaft. Aquesta institució alemanya volia promoure la ciència catòlica i va crear instituts a diversos països europeus. Un d'ells, Espanya. Hi havia un institut d'aquesta associació i aquest institut estava dirigit per gent que eren membres de l'AMP, de l'Associació Menéndez Pelayo. I van participar en les seves accions molts membres d'aquest grup d'acció cultural que jo he explicat, fent, per exemple, trobades per parlar sobre el tema de l'evolució i el dogma. I això era aquesta associació o aquesta institució en formaven part molts països europeus. És a dir, que hi havia una tendència conservadora que es trobava plenament identificada amb la idea de ciència dels científics franquistes. Gràcies. Tenim també altres quatre preguntes, a veure si podem fer-les a temps. Ens diu Enrique Perdiguero, cuando se habla de divulgación en el proyecto de Arbor, ¿en qué público se pensaba y a qué públicos llegaba la revista? Amb això, no sé si s'ha acabat d'entendre, però ho he explicat molt ràpid, però amb això hi ha un canvi. Des d'Arbor es pensava en un públic elitista. És a dir, es pensava en... es volia... com es pensava en aquesta com que en el franquisme no podies lluitar políticament en unes eleccions, està clar, no podies fer una campanya electoral, el que feien van pensar les faccions polítiques era en crear una hegemonia cultural amb el seu projecte cultural i creien que d'aquesta manera convencerien les elites de que el seu propi projecte polític darrere d'aquesta idea cultural seria el més indicat i així guanyarien poder dintre el règim, no? Per això aquesta ànsia de conquerir revistes, conquerir plataformes de visibilitat i de cultura. Doncs durant l'etapa d'Arbor aquest objectiu anava sobretot dedicat a les elites rectores del règim, val? I la distribució d'Arbor doncs, realment era aquesta. Arbor no arribava al públic general. No és que no arribés, és que no estava fet amb aquesta intenció. Però un cop el grup Arbor perd aquest privilegi de tenir aquesta plataforma cultural que arriba a les elites, com bé diu el reglament de l'Associació Menéndez Pelayo, obren el seu ventall d'acció i veuen la necessitat d'arribar a un públic mig, ja. Ja no diuen el públic, en alguns moments diuen el gran públic, que ho heu vist, que també diuen d'arribar al gran públic, però sobretot el seu públic és el públic educat, tots aquells que han estudiat, ja sigui perquè alguns dels seus objectius no són només universitats, són també instituts, són també escoles. És a dir, tot el públic una mica cultivat, instruir-lo en el seu model de cultura perquè després caiguin en el seu model polític, també. Gràcies. Ens diu també Oliver Ochadel, diu, com va evolucionar el grup Arbor Associació Menéndez Pelayo? No va ser un grup monolític, m'imagino. No, de cap manera. I, de fet, a més, al final, jo, com que hi ha coses que no sé i que hauré de seguir investigant, no? Però
tinc la sensació que la Sociedad Méndez Pelayo s'acaba trencant el 1967, pels vols de finals dels 60, perquè no he trobat més activitats d'aquesta associació en aquell moment. Les converses de Poblet es van fer cada any amb temes diversos durant 9 anys, ¿vale? És a dir, aquestes tres que us he explicat són les tres primeres, però n'hi ha moltes més. I un cop s'acaben aquestes converses, jo no he vist més activitat d'aquesta associació de Méndez Pelayo. No vol dir que no existeixi, és que no l'he trobat. Però altres coses també em suggereixen que hi havia moltes tensions aquí dintre de l'associació de Méndez Pelayo. Hi havia una secció molt més conservadora que la constituïa Vicente Marrero, Eustaquio Guerrero, els superantiorteguians, molt més radicals, molt més reaccionaris, i dintre de que tota aquesta facció era bastant reaccionària, o sigui, era la més reaccionària del règim, no? Però hi havia una que encara ho era més, i una secció que tendia a voler tornar a fer vincles amb la facció de l'AIN i els que es deien els comprensius, no? I llavors, a partir del 67, Pérez Envit, que l'hem vist a totes les empreses que he anat explicant, no? Des dels inicis d'Arbor fins al final de l'AMP, Pérez Envit engega una nova activitat cultural, o una nova plataforma cultural, que és la revista Atlàntida. I en aquesta revista Atlàntida trobem moltíssims dels personatges que també havien participat a les converses de Poblet, molts membres de l'AMP, però també torna a recuperar membres del grup d'aquesta facció amb la qual havien lluitat tan fort a finals dels anys 40, que era la facció de la INE, entre algo. I allà tornen com a unir-se amb un projecte comú, també per fer una ciència catòlica en aquell moment. Moltes gràcies. Sí. Jo penso que encara dona temps a una pregunta, encara que estan arribant moltes altres. Vinga, la faig. Ens diu Álvar Martínez Vidal, estupenda conferència, una pregunta. No hi hagué algun tipus de contestació d'aquest programa de ciència catòlica des dels científics exiliats a Mèxic, a França, que havien marxat arran de la Guerra Civil? Doncs, Álvar, aquesta és una pregunta excel·lent i no ho sé. No, específicament això, aquestes activitats que jo he explicat. O sigui, evidentment, una concepció absolutament oposada de la que s'intentava propugnar des d'Arbor, d'aquesta ciència antimaterialista, d'aquest denostament del darwinisme en general i sobretot del neodarwinisme, això ho he trobat totalment oposat a les revistes de Solidaritat Obrera o de revistes de l'exili, que és diametralment oposat, que l'has estudiat, i allà realment apareix aquesta concepció diferent de la ciència. També políticament explicada, val? O també políticament esbiaixada, podríem dir, però totalment diferent de la que aquí s'estava intentant propugnar. I, a més, criticant-la d'aquí. Però no he trobat crítiques explícites a l'Associació de Méndez Pelayo, això no ho he trobat, o a activitats com les converses de Poblet, això no ho he trobat. He trobat, sí que, una concepció general oposada. Magnífic, Clara. Bueno, moltíssimes gràcies.